Els aerogeneradors transformen l'energia cinètica del vent, un recurs inesgotable, en energia elèctrica o mecànica, segons el tipus de molí utilitzat. Poden satisfer demandes de petita potència, com per exemple el bombeig d'aigua per a reg o l'electrificació rural, o agrupar-se en parcs eòlics connectats a la xarxa elèctrica. Un parc eòlic és, doncs, un conjunt d'aerogeneradors que produeixen electricitat per ser venuda a la companyia elèctrica. La construcció d'un parc ve condicionada per les característiques del vent d'un emplaçament determinat, la velocitat, la continuïtat i l'estabilitat. Un parc eòlic de 50 megawatts genera l'energia necessària pel subministrament elèctric anual d'unes 40.000 famílies.